Benvinguts a un nou vídeo. Aquest és un gameplay de cuinant merda. Encara no ha vingut el Pau, així que encara són... És la 1. No? Aquí no es veu una merda gràcies a la lluentor, no es pot veure el rellotge, no da igual. El cas és que ve d'aquí 3 hores. I cuinarem un pedazo berenar, que serà un berenar sopar o dinar berenar sopar. Un entrepà enorme. Conya. I per l'ocasió he comprat un pa el doble d'ample de normal, aquí li podem ficar tota la merda. Estamos en un nuevo vídeo de Supachana. Ai. Emocionats per cuinar. Aquí vemos a Cacahuet Noob cortando la cebolla y llorando. Tenemos también aquí lo que fa en selva el sofregit, tomàquet, pebrot verd i pebrot vermell. No puc, tio, con la mierda esta. L'haurem de tallar més petit encara. Acabo de tallar tu la ceba que no puc. Ara, coño, pues digue-li al Martí que està ja fent el vago, tio. Martí, talla la ceba. El Pau està plorant. Quita, coño. ¿Pero por qué me has dicho que levantes esta mierda? Vaig a fotre tot esto, no? Ah, I afegim... Ai, la madre. La ceba, els pebrots... El pebroto! Vale. Un rayo de oli. no cal, si ya tengo un montón de sub. Bueno, chicos, ahora vamos a poner el bacon. Es decir, tenemos 3 paquetes con lonchas de bacon. ¿Qué es esta mierda, tío? Calorías. Ah, ya estaba grabando vertical, tío. Martí, pots controlar esto. ¿Qué? Controlo. Vale. Pilla la merda aquella y muevo una mica. Talla. Pero has agafado la paella, porque si no la paella se mueve. S'està cremant ja. Però poquet, però avui no hem mogut per rato. No, tio, estaves encarregat. Estava gravant, per què la m'has dit Estaves que... encarregat de remoure això i no ho has fet. Pues ja me l'estic carregant jo, tio, el pinche marica. Sí, onda. ¿Qué? ¿Por qué es esta guarrada, tío? Que quede l'últim, tienes que un paquet, Que un paquet més vols ficar? Clar, tio, si has vist com és de ganar el paquet, també. Ha tornat a passar? T'he dit remueve. I tu no. Sí, va. El Pau no volia remoure, tio. Però primer valenciam. Sí? Claro, valenciam és sempre la primera capa. Joder, pues Para talla, absorber coño. l'aigua, coño. A mi no em graves així, eh? Hostia puta. Vamos a cortar. Està destrossant l'enciam. Eso se trata, no? Això és l'enciam que has de ficar per llei, perquè si no és un menjar de putos gordos. Vale. És com al McDonald's que fiquen el pepinillo per tenir un percentatge de verdura o alguna cosa així. Me he fet una guarrada como aquesta, tío, es acojonante. Es lo mejor que me ha pasado en la vida.
L'Isaac em va explicar una altra cosa. No! Com podeu veure, ara el Martí és bastant graciós. Jo crec que ja està, Tinc les meves ocurrències. I parla com un repassat. A veure, tio. Tanta mierda per tirar de tot. No, por culo, tio. Ah! No! Un tros de salxitxa se fa. Igual. És que bàsicament no hi cap, com podem veure. No tens microondes? Pues per sopar, el guarda tu per sopar. Microondes, Ah, tio. coño, està ja enterrat. Està enterrat, està... Bueno, sí. Sí. El faig al microones? Com tu vegis, igual queda... Bueno, és que quedarà. Jo el faria ja al fogó, però... És una preciositat, i ara estem fotent el rocafort. Així. Augmentem el foc una mica, que es vagi fent ràpid. Després li haurem de ficar llet. Quina peste. Aquí la resta del sofregit, una per sacramal, però una per petites. Estem progressant adequadament, realment. I el Pau està tocant la guitarra com el cul, i ara... No. És una guarrada, però... Vinga, full, ahí. Sí, tio. Si trigues 2 anys. No estiguis miquis a aquestes hores. Que rico. Sí. El mega bocadillo. Bueno, en realitat hauria ficat un sopor. Tu asco de safata, tio. Ha quedat bo. Uau, meravellós, tio. Ara no comestible. Més que comestible. Comestible. Ara ja et diré que esta nit com he cagat. Cagarrines, tio. Té un regustillo d'algo que no quadra. Al final no li hem posat ni les patates, ni la taronja, ni els ous durs. Taronja? Jo...